Quim Torra reunia avui de matí el seu grup parlamentari Junts per Catalunya. Entre ells, Elsa Artadi, designada nova consellera de Presidència i portaveu de l'executiu català. Entre les absències, la del nou titular de Territori, Damià Calvet, que va ser vicepresident de l'Associació de Promotors de Balears i va estar al Consell d'Administració de l'Institut Balear de l'Habitatge. President Torra ha preferido poner encima primar la gobernabilidad de Cataluña y la puesta en marcha de un gobierno efectivo. Com a primeres mesures, el president de la Generalitat vol impugnar l'aplicació de l'article 155 a Catalunya i presentar una querella contra Mariano Rajoy per presumpta prevaricació per no haver publicat al Diari Oficial de la Generalitat el seu primer decret de nomenament de consellers. Tant l'ANC com la CUP han retret a Quim Torra el canvi dels quatre consellers que estaven presos o fugits. L'ANC l'acusa d'haver acotat el cap i la CUP de claudicació davant l'Estat. El que significa és una claudicació absoluta. La vicepresidenta del govern, Soraya Sáez de Santamaría, ha confirmat que aixecaran el 155 a Catalunya, però ha avisat que l'executiu estarà vigilant. Se levantará el artículo 155 porque nosotros, a diferencia de ustedes, cumplimos la ley y los mandatos de esta Cámara. Pero eso no significa que ese gobierno pueda hacer, y también de la mano de ustedes, lo que tenga por conveniente. Debe cumplir la ley. Ciutadans aposta per no retirar del tot el 155 de Catalunya i mantenir el control sobre els Mossos, les finances, l'educació i la política exterior.